Abans, aquesta paraula de fair play, sabia no què era. Aunque ganar es muy importante en el mundo profesional, ¿no? Pero no de cualquier manera. Com el Gràcia, el Descansi i l'Olivella. Suposo que estem d'acord que l'Iniesta és un exemple i sempre el serà. No sé, gent com l'Avidal, Keita, aquests que a vegades no es parla tant. Para jugar de defensa con un tipo Vidal. Pujol, vull dir, és tot força. Les apasiona a todos ellos, no se preocupan mucho tampoco ni de hacer faltas ni de protestar, ¿no? I per tu, quin és el jugador d'aquesta temporada amb més fair play? Vota a premifairplay.cat. Bueno, i per tu l'any que ve? Ai, per tu l'any que ve. Ai, Déu meu.